esta roda de premsa es per informar de diverses qüestions al voltant de l'actualitat municipal. Com bé saben, i si no se ho comunique jo mateix, en aquest moment s'està en període d'exposició pública del Compte General des 2011. El Compte General i la seva exposició és el període de temps, normalment una vegada a l'any, es dona accés en un mínim de 15 dies per a que l'oposició o aquells consellers interessats puguen fiscalitzar i veure la comptabilitat de l'Ajuntament de Gandia. La comptabilitat en sentit ample, estem parlant de les factures, les despeses que s'han generat tant des dels distints departaments de l'Ajuntament de Gandia com des dels organismes autònoms com des de les empreses públiques. És una pràctica habitual. En aquests moments no entrem a valorar per què en 6 mesos de retard s'ha posat a l'abast de l'oposició la possibilitat de tindre el compte general i la seva aprovació posterior, perquè porta un retras substancial. Però en qualsevol cas és una pràctica, com he dit abans, habitual des de fa anys, a més a més ho marca la llei, que durant un període de temps totes les factures que se generen des de distints òrgans municipals es posen a l'abast dels regidors o persones interessades que així ho acrediten. De fet, era habitual veure en l'anterior legislatura, doncs recordo, era habitual veure a Carles Ripoll en l'anterior legislatura durant aquest període de 15 o 30 dies afeinada, diguem, doncs, de centenars o milers de factures que es generen en una administració com és esta. Dit això, comentar que durant aquest període el que vos parla com a regidor del grup socialista, acompanyat d'altres companys que formen part de la Comissió Especial de Comptes, com Teresa i Anna Garcí i Teresa Prats, hem intentat pues, veure factures i veure què s'ha gastat l'Ajuntament durant aquest període de temps. Vull recalcar, i és de justícia dir-ho, que hem tingut des del primer moment totes les facilitats per part dels funcionaris municipals. Tant l'interventor com el secretari ens han possibilitat veure les factures de l'Ajuntament de Gandia i dels distints departaments. Hem pogut accedir a veure en què s'han gastat els diners el Departament de Cultura, o el Departament de Turisme, o el Departament d'Esports. Hem pogut accedir a la comptabilitat dels organismes autònoms, de Cedric Alfonso el Vell, de Leandro Calvo. Però ai, quan hem intentat veure la comptabilitat de les empreses públiques. És ahir quan, en el moment que vàrem demanar, conforme ens empara la llei, accés a les factures, quan comencem a tindre una sèrie de problemes que han derivat en l'actuació final que bé tots coneixen. Vam intentar fins a 6 vegades, jo directament o acompanyat per altres companys del grup socialista, accedir a la comptabilitat, accedir sobre, més que a la comptabilitat, a la facturació de Gandia Pro Tour, iniciatives públiques de Gandia, iniciatives esportives de Gandia. Una persona que s'acreditava o podia ser el gerent d'iniciatives públiques, un tal Gonzalo, en tot moment es va enganyar, humillar, maltractar, fins que efectivament se'm va acabar la paciència. Podia haver sigut, pues, atenent a ordres, haver dit directament que no anava a donar-nos per les raons que foren els comptes i les factures i haver-hem actuat en conseqüència. Això va provocar que la setmana passada acudís a un notari que va alçar fe de que l'Ajuntament de Gandia, a través de la seva empresa pública, ens impedia accedir a la informació de la qual tenien dret. Realment, això, per un costat, ens fa valorar què amaga el senyor Torró. Ens fa idiotes, el senyor Torró, a l'oposició. Ens fa tontos. Es pensa que els ciutadans de Gandia són tontos? Això ens va obligar i ens ha obligat a acudir a un notari que descobreix dos realment curiositats. Una mossèria, clarament el notari va acreditar que una persona que es deia responsable de l'empresa ens va impedir accedir a veure les factures, què amagava. Volíem saber exactament què s'havien gastat els diners, quin és el procediment de contratació de les empreses, quantes persones treballen, què cobren, com s'accedeix a treballar en una empresa pública, on està el mèrit i la concurrència.
Tot això se mos va impedir en aquest acte que, com he dit abans, és un acte que dona fe notari. I després, com a curiositat, vam descobrir un personatge que al final s'ha definit, no sé si saben, Javier Vitiano, el que era assessor del Partit Popular, i ser assessor que en ares de l'estalvi econòmic pues, va fer desaparèixer, conjuntament també va deixar aparèixer tots els assessors de l'oposició i algun altre regidor de l'oposició, ara descobrim, tal com diu, tal com acredita, que és responsable de recursos humans de les empreses públiques de la TIA. Però això és anecdòtic. La qüestió de fons és que se mos va impedir el dret a exercir el nostre dret fonamental d'informació, d'accés a les factures, necessari per a tindre un coneixement de causa que possibilita un posicionament en el plenari o en la comissió pertinent, i en aquest sentit, atenent els antecedents, atenent que estem parlant d'una empresa que destina més d'un milió d'euros en matèria de personal, atenent que ha estat una empresa que està en període de liquidació, i encara no sabem més remanent, i sobretot amb el que acredita tantes funcionaris municipals que en reiterades vegades pues, es donen el permís d'accedir, com la negativa final dels representants de l'empresa, el grup socialista, com he dit abans, perquè no es facin tontos, pot ser que sí, semblen tontos a vegades, però no ho som, acudirem davant la justícia. Activarem un procés, un contenciós administratiu per infracció de drets fonamentals. Pensem que està en joc no sols l'accés a la informació pública que té dret un càrrec, sinó està en joc la democràcia, està en joc la possibilitat de prendre decisions i representar a la ciutadania. Així, si en les properes hores, en el pla que s'ha establert, no tenim accés, acudirem, com he dit abans, en recurs d'empar en aquest sentit. Si algú vol veure l'acte notarial, per qüestions òbvies, la podeu veure i llegir el que diu.